Ens trobem a la nau del Banc d'Aliments, al polígon dels Frares de la ciutat de Lleida. Ens acompanya el president del Banc d'Aliments a la ciutat, en Josep Maria Forné. Josep Maria, el president del Banc d'Aliments, hola, què tal? Hola, bon dia. Primer de tot, anem per parts. Ens hauries d'explicar què és el Banc d'Aliments? El Banc d'Aliments és una associació d'àmbit provincial, perquè totes són d'àmbit provincial. Hi ha alguns casos que són fundacions, que el que fa la feina és com un banc, no? És d'una banda recollir recursos de procedència, que són d'empreses, o també poden ser, ja, ara ni després en tot cas explicaré quins són les diferents procedències que poden tenir, i d'altra banda, doncs, de donació. És a dir, de mateixa manera que un banc recolliria diners i pues, els deixaria lucrativament, aquí està tot en principi de gratuïtat, no? La procedència dels aliments poden ser diverses formes. Una poden ser donacions de particulars o de, diguéssim, campanyes puntuals que puguin haver-hi. Una altra pot ser els excedents de la Unió Europea, que també és una entrada important, que són 4 fases l'any que hi ha d'entrada d'aliments. L'altra poden ser donacions d'empreses que tant poden ser de producció com de distribució. Empreses de distribució em refereixo a grans superfícies o grans cadenes, per exemple, aquí treballem especialment amb Carrefour i Plus, i empreses de producció que podrien ser de qualsevol sector. Després hi ha campanyes de retirada de fruita o d'altres, diguéssim, productes en el que, per producció de mercat es considera que és convenient retirar aquest producte i llavors es dona a través del banc. I després hi ha l'altra banda, que serien totes les entitats beneficiàries, no? Que és tot l'àmbit provincial, que hi ha tant de públiques com de privades. Les públiques el que serien albergs, serien albergs municipals, consells comarcals, etc. I les privades són des de caràcter religiós, n'hi haurien de caràcter religiós i de caràcter purament benèfic, no? Per exemple, amb dos extrems, podria ser Arrels, com podria ser l'associació Anticida, no? Que tenen objectius diferents i es complementen. O sigui, funcionaria, aquí fan una petició d'aliments de diferents tipus i vosaltres amb el que teniu feu la preparació? No és que facin la demanda, sinó nosaltres els hi fem l'oferta i llavors ells agafen d'aquella oferta el que fa falta. I aquesta és una cosa que és bastant característica del banc, i és el fet de que el producte circula molt ràpidament, perquè tant entra, i en això sí que ho hem notat en aquest període de crisi, que tant entra és tant surt, no? Nosaltres fem un llistat de productes que tenim, diguéssim, d'entrada, i les enviem electrònicament a les entitats. Llavors elles setmanalment venen a buscar el producte per donar-ho després a les seves persones beneficiàries. O sigui, aquí no seria amb una persona individual que vingui aquí al Banc d'Aliments a demanar-ho. No, això no és, així no funcioneu. Nosaltres no substituïm per res la bona feina, la magnífica, l'excel·lent feina que fan les entitats, totes. Per tant, no donem a la persona, sinó que el que fem és donar a les entitats que atenen a les persones. Elles, capades sectorialitzades i especialitzades, per exemple, en qüestió anticida, en qüestió altres situacions de risc, de marginació, de problemàtica, diguéssim, social, o senzillament purament de pobresa, aleshores elles atenen. Però nosaltres no atenem a les persones. Quan ens venen, ens truca algú per demanar com ho pot fer-ho per si hi ha necessitat d'alguna persona, aleshores el que fem és adreçar-los a les entitats. Primer de tot, els ajuntaments, els seus ajuntaments específics, perquè en tot cas els hi considerin la seva situació legal, i després si hi ha altres demandes complementàries, a entitats privades, que depèn del perfil que la persona que ens truca. Josep Maria, per què no m'expliques també una mica quin tipus de producte habitualment hi ha al banc? Avui hem de dir que hem arribat a un moment crític en el sentit que no hi ha, la nau no està plena, però això també és bo, això vol dir que ja ha començat a circular, no? La setmana passada vam tancar la 4ª fase del producte de la Unió Europea, ara estem en 2 campanyes en concret. Estarem amb la campanya del Tió, que aquest dissabte es farà a Tàrrega, i després hi ha la campanya amb la Caixa, amb conveni amb la Caixa, de que totes les seves oficines són punts de recollida. I en aquesta setmana, justament, en aquest moment que veniu, molt producte ja ha sortit i estem esperant aquesta entrada, no? I aleshores estem en aquesta fase, en aquest moment d'això. Però el producte tan aviat arriba, mirem que es mogui i que immediatament es dona a les entitats. Per això
això també agafeu que està en aquest moment més baix d'entrada, no? No és que falti, perquè les empreses, jo també crec que una cosa que és important de dir és que les empreses del territori doncs també són molt sensibilitzades, estan molt sensibilitzades i per tant són molt atenents a les necessitats que hi ha i ofereixen producte molt fàcilment. És producte que es caduca ràpidament o n'hi ha de tot? N'hi ha de tot. Hi ha de tot, sí, perquè em preguntaves abans del tipus de producte que hi ha, no? Hi ha de tot. Hi ha producte amb moltes estratègies, és a dir, producte moltes vegades que pot ser doncs, que tingui una caducitat pròxima, però està perfectament, està bé quan es dona, etc, però que per qüestions comercials l'empresa ho considera que pot ser millor de retirar-ho, i d'altres productes que no tenen una caducitat molt elevada, molt alta, i que per tant, però per qüestions d'estocatge o per qüestions de donació, per qüestions de que sigui pasta, arròs, etc, que tenen a vegades aquesta llarga durada. A més també hi ha una cinquena procedència que abans m'he oblidat de producte, i és l'intercanvi que podem fer a vegades entre bancs d'aliments. Els bancs són provincials